Benvingudes, benvinguts a M-Schools Exchange. Un plaer connectar avui. Soc la Mariona Ziller, cofundadora i codirectora de Socotec, un laboratori d'innovació social digital ubicat a una fàbrica de xocolata del 1920, on un equip interdisciplinari de majoritàriament dones impulsem programes i projectes en les fronteres de la ciència, tecnologia, enginyeria, art i matemàtiques. Projectes com STEAMConf, Maker Faire Barcelona i Girona, Mesh, entre d'altres. Avui tinc el plaer de presentar la sessió Per què STEAM? I moderar un debat entre dones extraordinàries, com la Davinia Hernández Leó, la Digna Couso, la Coral Regí i la Federica Beduini. Per què STEAM? La mirada integral sobre la realitat que ens proposa STEAM a través d'un aprenentatge basat en projectes i resolució de problemes connecta les aules amb el món real, tot promovent alhora aprenents independents i col·laboratius que veuen com les seves idees es porten a terme en una combinació de repte, compromís, acció, col·laboració, passió i treball intens. Ens trobem al principi d'una quarta revolució industrial i els educadors s'enfronten amb el repte de preparar una generació d'estudiants per a moltes ocupacions que encara no existeixen. Des que es va encunyar el terme STEM, ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, en 2001, hi ha hagut un interès creixent en aquest enfocament d'aprenentatge per a preparar millor els estudiants actuals per a la vida i les ocupacions del demà. Què passa si l'experiència d'aprenentatge integral demana observar i fer preguntes importants sobre el món, documentar les troballes i crear alguna cosa que compleixi una necessitat autèntica, que desenvolupa els talents i interessos únics i intrínsecs de cada estudiant? Primer, com fomentar STEAM amb visió de gènere? Segona, què succeeix si promovem experiències d'aprenentatge integrals basades en l'observació, la indagació i l'experiència? Tercer, com seran aquests espais on es combinen els talents i interessos únics de cada estudiant, conjugant-se a través de projectes de col·laboració? I quart, com podem enriquir les nostres estratègies pedagògiques per incloure? Doncs un abordatge innovador i col·laboratiu que permeti alhora a cada alumne créixer personalment. Tinc el gran honor de presentar a les ponents d'avui un panell de luxe amb la Davinia Hernández Leó, professora del Departament d'Informació i Tecnologies de Comunicacions de la UPF. Actualment és vicepresidenta de l'Associació Europea d'Aprenentatge Millorat, membre del Consell Editorial del IEEE, Transactions of Learning Technologies, i del Comitè Directiu de la Conferència Europea d'Aprenentatge Millorat. També tenim a la Digna Couso, que es va graduar en Física i té un doctorat en Educació de Ciència. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. M'encanta participar en aquest debat sobre tants temes importants com el que s'ha proposat. Per començar, m'agradaria presentar els temes en què estem treballant. Un projecte que actualment està en procés i que crea grans oportunitats per a la participació. Per l'interès dels educadors i de les persones que treballen en aquest camp. El projecte, que m'agradaria compartir amb totes vosaltres, és un projecte europeu i voldríem veure com podem millorar l'aprenentatge a través d'intel·ligència artificial, sensors i d'altres factors, on els estudiants poden fer observacions sobre coses reals, coses que troben, i doncs també el benestar social i el benestar del món. Coses que es desenvolupen al voltant de la consciència mediambiental, per exemple. Mireu, no sé què passa, però no puc doncs passar a la següent diapositiva. A veure, tornaré a la diapositiva anterior, aviam si la cosa funciona. Molt bé. Això és un tema que vaig presentar a la meva feina de recerca i tinc el gran plaer de conduir. Es tracta d'un grup de científic d'aprenentatge. Ens trobem en el campus del Poble Nou a Barcelona, a la Universitat Pompeu Fabra. I aquí duem a terme molts projectes, projectes que són tots ells interdisciplinaris, amb la participació, doncs, de tots, pel que fa a què pot crear noves experiències d'aprenentatge. I també, doncs, el que anomenem TTIPs. En relació a l'STEAM, m'agradaria esmentar alguns dels projectes sobre els quals estem treballant, alguns projectes que es relacionen amb la inclusió i l'utilització específica de la tecnologia que pot ajudar a la inclusió a les àrees d'STEAM, i també projectes metodològics,
amb algunes metodologies específiques, com les metodologies basades en el disseny i també tecnologies per a la creació d'objectes i una cosa que es relaciona amb l'utilització crítica de les tecnologies. Per exemple, quan les xarxes socials s'utilitzen. Això és el que trobem en aquesta pantalla. El programa Makers, és a dir, com utilitzar les xarxes socials i com treballar des del punt de vista de la tecnologia. El darrer projecte que hem desenvolupat és el que es relaciona amb Steam, és a dir, com aprendre o la creació d'espais d'aprenentatge amb elements que ajuden els estudiants a formular preguntes i a implicar-se en processos de recerca que impliquen la recollida de dades. Però també es tracta de projectes on tenim la participació dels educadors des del punt de vista del disseny dels cursos, amb els elements tecnològics que els ajuden i també les pistes metodològiques que suggerim. Tenim plataformes on les comunitats docents, les comunitats de professors poden participar, les DTIPs, les tecnologies per pensar més enllà del disseny, etcètera, etcètera. Però com he dit, fins ara, estem començant amb el projecte d'aprenentatge i de docència, amb dispositius intel·ligents, sensors. Aquí el que estem veient són els budells dels dispositius que utilitzem. El que anomenem espais verds, components verds. I amb aquests sensors serà possible que un prototipus pugui recollir aquest tipus de dades. Nosaltres estem molt interessats en veure el que podem fer amb aquest tipus de dades. Sobre la base de la recerca, evidentment, la qual cosa pot ser interessant per diferents nivells educatius. I estem treballant, a més, amb docents, a nivell de tallers, amb diferents centres. I també a nivell, de graus de màster a nivell d'institut. I l'idea és veure com aquestes dades poden ser útils per pensar en activitats d'aprenentatge que permetin que les persones reflexionin i pensin sobre elements del factor de benestar de les plantes relacionats amb la llum, la humitat, etc. I com tot això pot tenir un efecte sobre els estudiants mateixos. A més de tot això, són activitats que estan relacionades amb la sensibilitat o la consciència de factors que podrien afectar temes de benestar de les plantes i benestar humà, per exemple, en l'entorn escolar, com per exemple la qualitat de l'aire, la humitat, la temperatura, el soroll, la llum. I en aquest sentit treballem amb aquests dos fronts oberts, amb metodologies basades en la recerca. Aquí tenim, per exemple, un exemple. Es tracta d'un exemple molt genèric, amb professors múltiples, professors futurs que tenen moltes possibilitats diferents davant de si. I tenim, per exemple, resultats molt imaginatius. En aquesta diapositiva, el que diem és que pots tenir plantes d'interiors a l'aula de classe i podem pensar també en d'altres espais, on els estudiants, de fet, el que fan és mesurar diferents paràmetres amb sensors per tal d'arribar a conclusions sobre el creixement de les plantes i sobre el clima que hi ha a l'interior de l'aula de classe. I això pot ser analitzat des de diferents punts de vista, biològic, químic, etc. I aquí podem diferents elements que poden ser copsats a través dels sensors. I també busquem d'altres elements a nivell de grup. I això ens permet entendre com la tecnologia pot ajudar-nos a tenir diaris d'observació sobre aspectes que no són recollits pel sensor i que els estudiants, de fet, poden observar l'estat de la planta i com la planta es troba per tal d'analitzar-ho amb les dades recollides i mesurades pels sensors i també els factors i les conclusions que podrien resultar d'aquest tipus d'activitat. Aquest tipus d'elements
també podríem portar-nos a, o podrien suscitar, activitats d'aprenentatge. I, de fet, podrien cobrir aquests dos diferents nivells. El nivell ambiental, el nivell de consciència de la persona. I, de fet, ensenyem als professors a veure quin tipus d'unitats podríem tenir per tal d'aprofitar totes les novetats que aquest tipus de tecnologies ens ofereixen. I podríem veure així com aquestes dades podrien ser utilitzades per ser útils en activitats d'aprenentatge. Amb els professors fem, doncs, quins són els aspectes comuns que subjauen a totes les activitats. I comencem, doncs, amb un primer conjunt de dades. Un primer taulell de comandament, per dir-ho d'alguna manera, i que actua com un semàfor, per exemple, per tal de veure temes relacionats amb les plantes i amb les persones. I aquest sensor pot ser utilitzat sobre la base dels factors observats, i els prototipus que tenim i els indicadors es basen sobre els sensors. I aquí tindríem un registre de les observacions que poden dur a terme els estudiants per tal de creuar les dades recollides i els mesuraments recollits pels sensors. També tenim un prototipus petit d'un anomenat chatbot de planta, és a dir, que et permet comunicar amb la planta per, d'alguna manera, rebre algun tipus de resposta per part de la planta, per tal d'entendre què és el que està sentint la planta i com està el seu estat de benestar. Si algú està interessat en rebre informació sobre aquest projecte, aquí teniu les dades. Quan una vegada hàgim construït tots els prototipus, ara estem desenvolupant materials de formació. I serà molt interessant veure les possibilitats que ofereix el disseny d'aquestes activitats i com aquest taulell de comandament pot ser utilitzat. I començarem a fer formacions el mes de desembre. I si i això suscita interès, senzillament ompliu el formulari que hem inclòs en aquesta pantalla, on podeu indicar els vostres interessos en altres tipus de projectes amb el nostre equip de recerca. Gràcies, i aquestes són les meves dades de contacte. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Gràcies a tu, Lavinia. Ha estat fascinant veure com una planta pot reaccionar a través del chatbot. Moltes gràcies, Davini. Ha estat interessantíssim. Si teniu preguntes, no dubteu a enviar-les. I, de fet, mantindrem una sessió de preguntes i respostes al final de la sessió. I ara la Digna Couso serà la persona que parlarà. La Digna Couso es va graduar en física i té un doctorat en educació de ciència. És professora del Departament d'Ensenyament de Matemàtiques i Ciències Experimentals i està involucrada en la formació de futurs professors d'educació primària i secundària. Com a investigadora, ha treballat en diversos projectes per millorar l'ensenyament de la ciència a nivell nacional i europeu. Ha publicat diversos articles d'alt impacte i és una revisora de revistes internacionals. Amb aquesta presentació, Digna, gràcies per estar amb nosaltres i tens la paraula. El micròfon de la Digna està apagat. Si us plau, algú li podria dir que l'engegui? Bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies. No m'havia adonat que tenia el micròfon apagat. Ho sento, torno a començar. Bona tarda a tots aquells que estigueu en línia i també docents, professors i professores que esteu a l'altra banda de la pantalla. Estem tan contents que en una tarda de juliol tan càlida estigueu disposats a compartir aquesta presentació amb nosaltres. Permeteu-me veure si puc compartir la pantalla, a veure si funciona. I començaré amb la pregunta que ens ha formulat la Mariona. Per què estim? La Mariona sempre ens formula preguntes molt difícils i ens col·loca realment en situacions molt difícils. I no m'estranya. A veure, no sé si he de pronunciar estim en català, en castellà o en anglès. Esteam o estim? Per què estim? El que vull compartir amb vosaltres és que jo crec que es tracta d'una qüestió molt important. Potser la qüestió més important que ens hem formulat fins ara. És a dir, de fet,
ens hem concentrat en com ho fem, què és el que fem. Però penso que també és molt important de vegades anar una miqueta més enllà i anar enrere i preguntar-nos per què ho fem i per a què ho fem. Per tal de trobar la finalitat, hem d'identificar per què fem Steam. Sovint parlem d'un problema. La Mariona ha començat així, és a dir, les professions que desapareixeran i que no coneixem, les noves professions que es crearan. Però hi ha uns riscs significatius a un altre nivell. Aquesta és una idea, diguem, de professió d'alta qualitat. Però a mi el que m'interessa és la manca d'altres professionals. Necessitem d'altres professionals. Actualment hi ha un esbiaix de gènere i un esbiaix ètnic molt important i un esbiaix socioeconòmic. Però també tenim tendència a ignorar la necessitat d'un ampli ventall de capacitats. A nivell professional hi ha una manca de diversitat. I també hi ha una diversitat cognitiva, de competències, d'expertesa, etc. I tot això l'haurem d'enfrontar. Tot això, com els problemes d'EG, són problemes que no seran fàcilment resolts amb el mateix nivell de cognició i la mateixa manera de fer les coses, la mateixa manera de sentir i d'actuar. I el que és encara més important és que a nivell de ciutadania, perquè al final necessitem professionals, necessitem professions externes. Però mireu, això no hauria de ser una minoria. En termes de ciutadania, de posicionaments extrems, necessitem ciutadans amb una alfabetització científica i numèrica. I veiem cada dia com hi ha persones que es posicionen en posicions extrems d'estim. Tenim a persones que tenen un posicionament anti-estim, persones que tenen una autoestima baixa en relació a l'estim o que no han tingut èxit amb estim i que, per tant, la rebutgen i potser consideren que és un camp on mai no podran participar. I, d'altra banda, tenim l'altre extrem, és a dir, persones que estan altament motivades, excessivament positives, que consideren que la ciència ho resoldrà tot, que la ciència és bona per natura, i aquest és un altre posicionament extrem en el continu, perquè això també pot ser un problema. Ens pot ajudar, però no ho resoldrà tot. Per tant, necessitem d'algun tipus de guia ètica, algun criteri per seguir. I per això és molt important decidir i definir tota aquesta alfabetització numèrica i científica com ha de ser perquè tothom pugui assolir el món professional STEAM i sobretot garantirà que la major part dels ciutadans tindran un posicionament positiu. Crític potser sí, però positiu. Ha de ser positiu i crític alhora. I això no és fàcil d'assolir. Hem intentat definir les competències STEAM. Aquesta és una proposta que apliquem als nostres professors i professores. Nosaltres diem educar o crear una alfabetització STEAM. És el que ens hauria d'ajudar a reflexionar o aplicar o pensar en maneres de reflexionar, parlar i actuar i parlar de la ciència, l'enginyeria i les matemàtiques d'una manera més o menys integrada. La integració és important entre una cosa i l'altra. És important. El que és important és que ja estigui de manera més o menys integrada, hem de formar, hem de compartir, hem de fer que els nostres estudiants, comprenguin, decideixin i o actuïn davant de problemes complexos i que sentin, estim per a construir solucions creatives i innovadores i també aprofitar les sinergies personals i les tecnologies adients de manera crítica, reflexiva i amb valors. La gent tendeix a oblidar que estim tracta de construir, de fer, però també de vegades tracta de construir un protocol o d'entendre un problema. Que tots compartim. I com ho fem? Doncs bé, com ja he dit, a través de les sinergies personals i les tecnologies adients. No només en termes de que sigui més just que més persones ho facin, sinó perquè a més crea més qualitat el fet que més persones, de fet, puguin fer-ho. Hem de tenir, a més, una perspectiva de gènere inclosa de manera inherent. És a dir, que tenim necessitat de sinergies i les tecnologies adients. I, sigui el que sigui, ha de ser tractat de manera
de forma crítica, reflexiva i amb valors. Això és fonamental. Us donaré un exemple específic. Una de les primeres classes d'STEAM que vàrem fer. No podies tenir un STEAM, una classe, sense una impressora 3D. Però per què necessitem aquesta impressora 3D? Ningú mai no va reflexionar sobre aquest tema. O pensar que ningú no havia reflexionat sobre el fet que podem imprimir de diferents maneres o si veritablement necessitàvem imprimir. Per tant, els valors, com dic i repeteixo, insisteixo, són fonamentals. Per què ho fem? Molt bé. Com ho fem i què fem? Què fem i com ho fem? És important mantenir en ment que l'objectiu i el que fem és fonamental per a pel desenvolupament de les pràctiques. I de i sobre estem. Si analitzem les ciències o les matemàtiques, aquest és el resultat. L'important és concentrar-nos en el coneixement. Sobretot, compartir les formes de mirar més que els resultats d'aquestes mirades. La importància de les pràctiques, els processos, les formes de fer, d'abordar els problemes, etc. Que no tècniques concretes, procediments de recepta i les idees clau, el coneixement adquirit més fonamental. I això no significa qualsevol, no significa que sigui relatiu. Com ha succeït amb la pandèmia, per exemple. Això no significa que el que fem no tingui valor. El que és important en aquestes pràctiques, en aquestes maneres d'abordar els problemes. Diferents disciplines tenen diferents maneres d'abordar els problemes. Els problemes socials, des d'una visió històrica, és vist d'una manera. I des d'una manera matemàtica o estadística o psicològica o des d'una mirada, diguem, sociològica, té una altra manera de veure-ho. I també les idees clau, el coneixement clau que tenim. No ens hem de concentrar únicament en una cosa. I aquí tinc un posicionament crític pel que fa a algunes de les coses que nosaltres estem començant a fer. Per exemple, les propostes d'STEAM han de ser contextualitzades i han de ser rellevants. Per què? Perquè si volem atraure aquests estudiants, si el que fem no és contextualitzat en el món real i si no és rellevant per ells, doncs aleshores no serà atractiu. I això és molt més important que la problematització i el repte. La problematització és important, però prèviament hem d'actuar sobre la rellevància. I per què dic això? Perquè a vegades nosaltres, aquells de nosaltres que estimem la ciència i que ens fascina la ciència, ens sentim molt estimulats i motivats, implicats per un repte. Sí, fem això, a veure com ho resolem. I això pot alienar alguns perfils, especialment alguns perfils femenins, algunes dones. STEAM amb la A, com a estratègia privilegiada, està bé, però no és l'única. Necessitem introduir la A, la manera en què l'entenem, és a dir, les humanitats. I això, com dic, és una estratègia privilegiada, però no l'única. De vegades pots fer projectes STEAM i utilitzar-ho com a metodologia, però no és l'únic. Qualsevol metodologia centrada en les pràctiques de les STEM que es realitzi de manera reflexiva, crítica, comunicària i amb valors serveix. I sempre, com dic, s'ha de fer de manera reflexiva, insisteixo sobre això, crítica, comunitària i amb valors. Tenim una manera de fer que ha existit des de fa molts anys, abans d'STEAM. I és interessant el que planteja i podem reconquerir, com per exemple, estudis de cas, etcètera, etcètera. Parlant de les controvèrsies, les polèmiques, etcètera. Però tenim tendència a oblidar que els valors i la part reflexiva crítica com a clau és oblidada. I tenint en compte sobretot la part emocional, que és la vull compartir amb vosaltres ara, perquè és la que ha estat ignorada. Hi ha una part, STEAM, que sempre parlem de motivació, motivacional, punt. És com un interès intrínsec, la motivació. S'estimularan, es motivaran de la mateixa manera que jo m'estimulo i em motivo, i punt. I no hi haurà cap problema, però la ment humana no funciona així. Els éssers humans no funcionen així. De fet, han fet molts estudis de recerca a nivell internacional on moltes coses s'han fet en relació al posicionament de l'STEM pel que fa a la manera en què la gent té de pensar, sentir i actuar en relació a l'àmbit STEM. És a dir, respecte als temes, agents i activitats de tipus científic-tecnològic. La gent diu, no, jo soc una persona científica, soc una persona humanística,
O jo sóc molt dolent en matemàtiques. I la gent s'autoposiciona des de diferents perspectives, de vegades sobre la base de les seves pròpies inseguretats, etc. Però aquests posicionaments en un projecte basat en l'STEM dirigit aquí a Barcelona i seguit per moltes persones d'arreu del món, ha demostrat que això depèn de moltes variables, variables psicològiques i no cognitives, com l'interès, la identitat, les aspiracions, la capacitat i la percepció de la pròpia capacitat. I d'alguna manera mesurem els elements que mesuren la capacitat. Molt bé, però sovint pensem, aquesta persona no està interessada senzillament en la ciència, no li interessa la ciència. De fet, l'interès està molt mediat a nivell específic per la identitat, les aspiracions, la capacitat i la percepció de l'autopercepció de la capacitat, com us he dit anteriorment. Quan dius que una cosa no t'interessa, de fet, estàs amagant el fet de que no creus que siguis capaç de fer-ho, que no estàs a l'alçada per fer-ho bé, o que potser és una cosa que està completament fora del meu abast o no és una cosa per a una persona com jo. I per això no m'interessa, senzillament perquè considero que mai no podré treballar amb aquest tema i, per tant, no m'interessa. Però ens adonem que hi ha d'altres variables. La identitat, les aspiracions, l'interès, l'autoeficàcia i la capacitat. I que també estan afectades per altres factors socials. I això es planteja des de molt d'una edat molt precoç, abans de l'edat de 10 anys. I, per sobre de tot, estem afectats o condicionats o depenem de les aspiracions, de la percepció de la capacitat que queda projectada per punts de referència que normalment són els docents, els professors o professores i els pares i mares. Hem estudiat exactament quin és aquest posicionament STEM entre els nostres estudiants, la qual cosa també constitueix una activitat que duem a terme i que implica un gran progrés amb els estudiants, amb un grup molt gran d'estudiants. I hem fet que aquests estudiants responguin un qüestionari molt ampli sobre les seves motivacions, interessos, etc. Sobre temes estem i no estem. I ens adonem que a Catalunya tenim dos posicionaments, com a tot arreu, molt extremats. D'una banda, el 23% de les persones joves que estan completament convençuts que l'estem és per ells i que volen estudiar enginyeria o tecnologia. Normalment són nois, o estan formant-se en enginyeria. I el 16% de les noies convençudes que estem és per a elles. I per a elles estem significa ciències i salut. I això és el que apareix a la literatura. I després tenim un altre posicionament totalment extremat d'estudiants amb, diguem, notes baixes, un molt baix rendiment i reconeixement, poc interès i autoeficàcia. I normalment es divideixen en dos grups. El grup, que és estadísticament significatiu des del punt de vista de les variables. Un 4% en el cas de dels nois i un 14% en el cas dels nois i de les noies. Són persones que tenen moltes dificultats, d'edats compreses entre els 12 i 16 anys i que tenen molts problemes amb STEM en totes les seves àrees. I després, en el vell mig, i això és interessantíssim, tenim aquest grup C3, que és el grup més nombrós de tots. És un grup d'edats compreses entre els 12 i els 16, són grups de nois i noies que estan interessats, però d'una manera moderada. Són estudiants amb interès i autoeficàcia en STEM moderat, baix reconeixement extern i aspiracions en esports i arts. I, diguem, estan interessats, però no excessivament. També tenim, persones que reben, que acadèmicament tenen bones notes, amb interès i autoeficàcia moderada, però reconeixement extern molt baix. És a dir, que si el teu professor o professora creu que ets suficientment bo en l'àrea científica i tecnològica, biologia, matemàtiques, etc., pot ser fonamental. I quan parlem dels pares i mares, creuen que ets prou bo per fer STEM? Quan els preguntem, normalment responen que no. Les seves aspiracions acaben d'estar en àrees relacionades amb els esports, les arts i una miqueta les humanitats. Crec que això és un resultat molt interessant d'aquesta recerca, perquè indica que el grup més nombrós d'estudiants
doncs estan al vell mig i no poden fer el que vulguin fer. Poden fer les opcions d'esports, que són legítimes, però no l'han de triar per les raons errònies, és a dir, que no són prou bons, que no tenen prou capacitat per STEM. STEM és una cosa que és només per a gent molt intel·ligent i és una cosa molt difícil. Això no ho han de pensar. I això també ens porta a repensar quin és el tipus d'educació STEM que necessitem, tant en termes de com fer que els estudiants desenvolupin més les seves competències STEM, que també és fonamental, però que la gent, que els estudiants no se sentin alienats de l'STEM. És a dir, que no arribin a aquests posicionaments externs que facin que no vulguin seguir-los. I això és novedor, però dic que no és novedor, però no és veritablement nou. Es tracta d'una educació STEM més humanista i més humanitzada. Què vull dir amb això? Permeteu-me introduir la A. A o no A? Quan fem ciència, tecnologia, enginyeria, matemàtiques, necessitem que sigui més humanista i més humanitzada. Què vol dir amb això? Ha de ser amb una qualitat didàctica, les cinc magnífiques, que són la contextualització, la rellevància, l'autenticitat, la interacció dialògica i l'avaluació formativa i reguladora. Necessitem resoldre problemes que siguin rellevants per a nosaltres amb una visió interseccional, diguem, i que inclogui la perspectiva de gènere interseccional. Temàtiques i metodologies que emfasitzin el bé comú i afrontant explícitament els estereotips de gènere que tenim i utilitzant estratègies positives respecte al gènere, que no sigui una gestió, utilitzant una gestió en llenguatge no sexista, una visibilització històrica, una visibilització actual i, a més, altres sabers. Altres sabers que tenen les dones o que les comunitats indígenes també tenen, que també és molt interessant, i sobretot amb valors, valors de sostenibilitat, justícia social i inclusió. I jo tenia una altra cosa, però veig que el meu temps s'ha acabat, perquè se m'ha dit que només tenia 10 minuts. M'aturaré aquí, perquè de fet us enviaré aquesta presentació. Aquesta és la meva darrera pantalla. El que necessitem és una nova cultura per a l'Ausla STEM. És una cultura que no projecta, que passa de projectar una cultura de l'excel·lència, una cultura de la diversió, de gent superintel·ligent, superinteressant. Estem, o pensar que estem només per divertir-nos. No, hem de fomentar proactivament una cultura de la participació. No pots deixar de participar. Has de ser útil per a gent com a tu. La cultura de l'alfabetització, saber ciència t'ajudarà a ser més feliç, gaudir més, tenir més salut, consumir millor, tenir més oportunitats laborals. Doncs estem necessitant gent també com tu, cultura de la diversitat, necessitem gent molt diferent a les STEM. I tu ets el tipus de persona que necessitem les diferents STEM. El futur STEM no podrà ser sense tu. Necessitem de gent com tu. I el futur de l'STEM no podrà ser sense tu. Tu ets prou bona per fer STEM i tu pots participar de diferents formes a les STEM. Necessitem de gent com tu i sense tu STEM no podrà ser. I sobre aquests tres pilars tindrem grans possibilitats. Un STEM que podrà resoldre els problemes que hem identificat. Necessitem més professionals dedicats a això i també assolir que més persones, més ciutadans i ciutadanes se sentin atrets per això i que sentin que això els pertanya. I m'aturaré aquí perquè em sembla que he utilitzat més temps del que se m'havia donat. A mi m'estimulen, em fascina tant aquest tema que podria parlar durant moltíssimes hores. Cap problema. Digne, espectacular. Moltíssimes gràcies. Has parlat de tants temes, has obert tants fronts que estic convençuda que moltes i moltes preguntes, de fet, seran formulades durant la sessió de col·loqui. La següent ponent és la Coral Regí. Coral ha estat directora i professora de l'Escola Virolai des del 1998. També és presidenta del Fòrum Europeu d'Administradors d'Educació de Catalunya i membre del Consell d'Estat de la FAE. Tens la paraula. Federica, moltíssimes gràcies, Mariona. Gràcies, Coral. M'estic divertint tant i crec que això veritablement ens ajuda. Ens ajuda a desenvolupar una visió complementària. Jo intentaré
formular i respondre una pregunta des de la meva perspectiva, des de la visió dels directors d'escola i des del punt de vista de la direcció de les escoles. Per què? Quan una escola inicia un procés de transformació, això implica una visió STEM en qualsevol procés de transformació. Clarament, i jo crec que tots nosaltres presents aquí i tots els que ens estan escoltant, estem plenament convençuts que estem passant cap a una fase de transformació radical i cap a una situació on hem pensat en la necessitat de tenir una transformació radical i profunda perquè estem en un context diferent. Per raons d'estabilitat laboral, en el passat teníem un antic paradigma i ara trobem un paradigma emergent. És a dir, ensenyar a les persones a ser adaptables i flexibles no és senzillament una cosa, un caprici educatiu, no, és una cosa que serà necessària, veritablement. I també hem de formar a les persones, com Yuval Noah Harari va dir en el seu llibre 21 leccions per al segle XXI. La pregunta més urgent i complicada de respondre serà qui sí, qui sóc. Hauràs d'aprendre constantment i reinventar-te a tu mateix una i una altra vegada, una vegada enrere l'altra. D'alguna manera ens haurem de reinventar, tornar-te a crear. I aquesta és la manera en què hem d'ensenyar els nostres nois i noies. I nosaltres, per tant, com a escola, hem de canviar també. Perquè en el sistema educatiu tradicional, que es basa amb l'experiència que Digna Couso ens ha explicat, doncs l'escola parla sobre... De fet, l'escola treu a moltes persones del sistema. Senzillament, els treu. I com hem vist avui, això implica un enorme problema de malbaratament de capacitat humana. El sistema educatiu, per tant, necessita canviar i nosaltres tenim aquest desafiament al davant. Nosaltres necessitem repensar el sistema. I aquí jo crec que hem d'enfrontar-nos al problema següent. Com un dels desafiaments socials més urgents que tenim, hem de pensar en una manera d'educar que ha de centrar-se en l'infant. Hem de col·locar a l'infant en el centre. Què significa això? Això significa que l'escola ha de respondre a les necessitats que té l'infant per esdevenir un adult i un ciutadà i, per tant, aprendre durant tota la seva vida. La gent necessita tenir flexibilitat i resistència, que sovint doncs, es mantén de manera teòrica i abstracta. Per exemple, quan hem vist com ens hem trobat amb la pandèmia actual, jo sovint he pensat. El creixement alarmant de trastorns mentals entre els joves és un gravíssim símptoma. Hem d'educar els joves i hem de treballar amb els joves de manera que desenvolupem la seva capacitat de flexibilitat i resistència. No estem preparats nosaltres com a persones el que anomenem doncs, la nostra tasca educativa. No l'estem enfrontant com hem de fer-ho per a les necessitats del futur. I necessitem educar les persones amb valors, valors que estan interconnectats amb el que la Digna ha dit prèviament. Primer, les persones han de poder superar la pròpia percepció dels seus límits. Joves que defineixen un repte i que d'alguna manera volen superar un problema. I això implica, per exemple, crear un prototipus amb tot el que això implica. Això és una eina fonamental per treballar en la teva pròpia autoestima. Un altre valor seria la perseverància. La necessitat de treballar amb, doncs, sobre la base de l'aprenentatge de les lliçons apreses d'errors passats. La Digna ha parlat
el fet de que necessitem de molts vectors de reflexió. Quan estàs fent un prototipus o quan estàs fent qualsevol cosa, has de passar per un procés de reflexió. I la Digna ens ho ha explicat molt bé. Per exemple, si segueixes una cosa que no acaba en bon port, que no té un bon resultat, molt bé, el que has de fer és no arronsar-te perquè has comès un error o perquè no ha sortit bé. Has de veure on han fallat les coses i has d'aprendre les lliçons que t'ensenyen aquests errors. I estem, i estim, de fet, et permeten fer això. I el tercer valor és la creativitat. Actualment, moltes persones parlen dels màxims com a element determinant. La tecnologia, doncs, les tecnologies amb les quals hem de treballar són les que venen de la ment, la creativitat. Persones creatives que són capaces de crear, que són capaces d'enfrontar-se a un problema i busquen la millor solució i que no es conformen amb qualsevol resposta. Cada educador i educadora doncs juga un paper fonamental a l'hora de provocar això. És fonamental. Per tant, bàsicament hem de treballar amb aquests tres eixos. L'autosuperació, la perseverància i la creativitat són els tres valors fonamentals per a les persones que poden ser desenvolupats clarament a través de l'estim. Tenim aquí un exemple. L'exemple d'un festival que nosaltres doncs celebrem cada any. Cada any ho fem. És la Setmana Europea de l'Errada. Quan m'equivoco, aprenc A. És a dir, incloem els errors com a manera de treballar. I estim, com he dit anteriorment, és una gran oportunitat per treballar amb això. I després tenim un altre element, també, que em sembla fonamental, que és la necessitat d'aprendre i de tenir estratègies d'aprenentatge. Però hi ha tot un seguit de competències relacionades amb l'estim, que són les competències de l'observació, el raonament, l'experimentació, torno a remarcar, que moltes vegades et permeten entendre que moltes de les coses que aprens no venen de Google, sinó que provenen de les teves pròpies observacions. I això són competències fonamentals per un aprenentatge al llarg de tota la vida. I aquí tenim un altre element que és fonamental, que és la necessitat d'ensenyar amb valors. I aquí tenim alguns exemples. Les competències, diguem, que són transaccionals i que es basen en la nostra manera de tractar el món. Anteriorment hem parlat de la mentalitat, d'incloure el context, és a dir, com aprendre. I aquí penso que tenim un pensament molt interessant. En el darrer minut que em queda, permeteu-me que us parli d'un paradigma. Un canvi de paradigma, del sabelotodo a l'aprendelotodo. Aquest set ciències, especialment amb un percentatge extremat que ha esmentat Davinia, doncs que pensen que ho han d'aprendre tot. Amb una activitat doncs d'avaluació i veiem que és una bona aprenent. El bon estudiant diu el que se li ha dit, mentre que el bon aprenent diu el que ha après. I això promou la creativitat. I Philippe Pernoud diu: poder actuar de manera efectiva en diferents situacions concretes, mobilitzant i combinant en temps reals i de manera pertinent els recursos intel·lectuals i emocionals. Això torna a sortir el tema que ens ha plantejat la Digna. És a dir, s'ha d'incloure l'educació en emocions, l'educació emocional. I això no està relacionat amb estim. Però, d'alguna manera, estim és abordat com una manera de fer-ho d'una manera completament diferent. Em sap greu, però m'està sonant el telèfon mòbil constantment. De vegades, com podeu observar, els dispositius actuals poden interrompre'ns. I aquí arribo a un element clau.
l'element, doncs, de les escoles tradicionals. Una escola que pot satisfer els interessos naturals als estudiants. L'escola necessita de persones que prenguin en consideració diferents maneres d'aprendre, com aquest arbre, per exemple, els estudiants i el seu interès en aprendre. Això significa que ha de ser una escola on pensem en aquesta capacitat de formular bones preguntes. De vegades això ens fa sentir, doncs, por. Per exemple, pensem, por de la intel·ligència artificial. L'aprenentatge implica que, de vegades pensem que tot el que podem fer nosaltres, els humans, ho pot fer també un robot. Però hi ha tot un ventall de característiques clau que són úniques i exclusivament humanes. Estim es tracta d'una capacitat d'aprendre a observar o d'aprendre en formular bones preguntes, basats en la curiositat que senten. Un bon docent és aquell que pot jugar aquest paper a l'aula de classe per ajudar i recolzar els estudiants a desenvolupar la seva curiositat. I les noves tecnologies estan presents, sí. I hem de pensar en la tecnologia com una cosa que és absolutament ordinària. No és res d'extraordinari. Senzillament forma part de la manera d'actuar dels estudiants. Els posicionaments extremats dels que ens ha parlat la Digna s'han extremat encara més amb la pandèmia, però han de ser superats a mesura que ens adonem que el sentit comú i la capacitat que tenim d'utilitzar els nostres propis criteris per educar serà molt més positiu que senzillament ensenyar a les persones a ser productives, com si es tractés l'escola d'una màquina de producció. I els diferents abordatges. Per l'educació amb l'horitzó 2030 és fonamental. No és una crisi de l'escola, és una crisi de l'educació. I en aquesta transformació educativa, STEAM és un element fonamental que ens permetrà assolir el tipus d'educació que volem i que necessitem. Per tant, després, durant el col·loqui, estaré encantada de participar i respondre a qualsevol pregunta que hagi suscitat la meva presentació. Gràcies. Gràcies a tu, Coral. Gràcies per aquesta presentació brillant i preciosa. Tants pensaments, doncs, motivadors per al col·loqui després de les presentacions. Si us plau, no oblideu que si voleu formular preguntes, podeu utilitzar el chat, que està a la part inferior, a la barra de les vostres pantalles. Ara tinc el gran plaer de presentar la Federica Beduina. Federica Beduini és física i doctora en física quàntica experimental. Federica ha format part de l'equip de l'ICFO des de 2015. Actualment està coordinant els experiments de ciència ciutadana com el Big Bell Test i Night Up i les activitats de divulgació dirigides al públic en general i a les escoles com el Young Photonic Congress. Així doncs, Federica, tens la paraula. Moltíssimes gràcies. Gràcies per haver-me convidat a venir aquí. Mireu, amb tantes expertes en formació i en pedagogia i en educació, em sento una miqueta preocupada. Jo estic de la banda STEM amb propostes molt interessants pels estudiants. He pres molt bona nota de tot el que s'ha dit. I, doncs, estudiants que ho volen aprendre tot. Ha dit, doncs, per exemple, la Coral. Jo sóc científica i a mi senzillament m'encanta. La ciència em fascina. I com les meves col·legues han dit, la ciència cobreix moltíssims fronts. I a partir d'aquí podem, doncs, començar a pensar en activitats. Permeteu-me que comenci tot contextualitzant. I després us parlaré d'alguns projectes específics que estic duent a terme. D'acord? Per, doncs, evidentment, tots dins del context d'STEM. A veure, hem provat altres dinàmiques, I les utilitzem moltíssim en aquest camp. La qüestió és, l'objectiu és descobrir noves temàtiques tot col·laborant amb els altres. I com ja he dit, parlem, doncs, de persones que són molt diferents entre elles. I a l'ICFO,
Doncs l'Institut de Ciències Fotònics de Castelldefels estem a la frontera del coneixement. La fotònica, la ciència fotònica, analitza, doncs, la llum, els fotons, com a eina per estudiar la transferència de coneixement. Per estudiar no només la llum en si mateixa, sinó també altres coses. Materials com el grafit, per exemple, i molts altres. La llum també és un element fantàstic per treballar amb coses molt, molt petites, a nivell bionano i a nivell tecnològic. I la llum també és molt bona per la física quàntica. Per dir que la ciència és fantàstica. La ciència és guai en si mateixa, per aquells a qui els agrada, però també és molt útil. I nosaltres fem ciència fonamental senzillament per tal d'augmentar el nostre coneixement. I també intentem trobar solucions a problemes globals, en camps en els que el fotó, de fet, pot resultar ser molt útil. Treballem especialment en el camp de la salut, la informació i ciberseguretat, energia i el medi ambient. I diguem que la idea, tant a nivell del departament on jo treballo com a nivell general, des del 2015... Per cert, abans també voldria dir que també parlem de diversitat. Aquí tenim una diversitat palesa, molt clara. També tenim a les persones que fan temes de recerca diferents, fan formació i som diversos des del punt de vista dels temes de recerca que tractem, la formació i la nostra provinença. I aquí tenim totes les lletres de les STEM, persones que fan ciència fonamental, com química, física i biologia, i també tenim a persones en els camps de la tecnologia i també matemàtica. És a dir, que tenim una miqueta de tots els ingredients necessaris i també tota una barreja de països d'origen. Jo sóc italiana, encara que parli català, sóc italiana, però si mireu la part esquerra de la pantalla, veureu que la major part de les persones incloses no són catalanes, venen de fora de Catalunya, són catalans d'adopció i això és meravellós, perquè encara que hi hagi molts, moltíssims italians, hi ha més de 60 nacionalitats representades. Això és una gran barreja. I com he dit, això és molt útil. I tenir aquesta barreja de persones promou la creativitat per a l'hora de resoldre problemes que ningú no ha estat capaç de resoldre en el passat. Potser ho han intentat i no han tingut èxit. I la creativitat entre nosaltres és una pedra angular fonamental. Amb això, amb aquesta bona barreja, amb aquesta bona combinació, diré que també tenim bones barreges de coneixement i d'expertesa per tal d'assolir o intentar assolir el nostre objectiu. Per exemple, duem a terme diferents activitats. Treballem amb les escoles i, de fet, volem encoratjar doncs, les vocacions científiques. Volem, doncs, d'alguna manera, fomentar el desig pel coneixement científic. Però, com tu molt bé has dit, Mariona, nosaltres com a institució, la ICFO, treballem amb les escoles pels estudiants i pels docents i també pel públic en general, perquè la nostra idea és difondre, no només explicar la ciència als joves i preparar-los pel futur, sinó que també creiem que tothom hauria de tenir algun interès en la ciència, perquè la ciència ens envolta, està tot arreu. Cada dia utilitzem la tecnologia i no sabem com funciona. I saber quines possibilitats ens proporcionen és fonamental per ser bons ciutadans des de l'edat més precoç, des de la infantesa fins a l'edat madura, fins a que som persones grans. Hi ha persones que tenen idees anticientífiques. La ciència està aquí i l'utilitzem, però hem de saber com succeeixen les coses, com funcionen, com s'han creat. Per exemple, des del punt de vista de la nostra activitat fotònica, nosaltres som experts en aquest camp, però aquesta és l'idea. Hauríem de poder dur a terme molts diferents tipus d'activitats per tal d'assolir el públic més ampli possible. I avui us parlaré d'un projecte específic que tenim entre mans. La ICFO decideix GAME, l'anomenat Joc
de decisió ICFO. Funciona molt i molt bé. It's ICFO Decide Game. Funciona molt i molt bé, doncs, de manera paral·lela, amb 4 o 5 persones. Tu els formules una pregunta. Tot sabent que la fotònica beneficia la societat en moltes maneres, de moltes maneres diferents, com distribuiries els fons entre els diferents camps de recerca en fotònica? És una pregunta sobre la qual els participants del joc poden reflexionar-hi. És interessant perquè, com ja he dit, la ciència no és únicament un laboratori, no tracta únicament sobre un laboratori, sinó que també hi ha moltes altres dinàmiques que subjauen i les persones que fan ciència també participen en d'altres activitats. Però hi ha preguntes que necessiten ser respostes, com aquesta, per exemple. Per tant, la idea és que una persona que pertany, per exemple, a un comitè, per exemple, de la Unió Europea, i proporcionar informació a aquests membres del comitè de la Unió Europea sobre com, per tal de prendre una decisió sobre com distribuir els fons entre diferents camps de recerca de la fotònica. I les persones, doncs, que han de prendre aquesta decisió tenen diferents cartes amb diferents fases del joc. A cada fase els donem una targeta. I cada targeta cobreix diferents aspectes. Se't proporciona informació i després comencem l'estudi. Comença el joc en un grup, com ja he dit, de 5 persones. Jo tinc la meva targeta. I hi ha 4 targetes addicionals entre els meus col·legues de grup, entre els meus companys i companyes de grup. No totes tenen la mateixa informació. I així la informació es fa de manera dinàmica. I ells mateixos, aleshores, reben aquesta informació o la informació que no tenen a la seva targeta per part dels altres companys i companyes de grup. I així el contingut canvia. Comencem amb la fotònica, a la vida quotidiana, amb històries personals, com per exemple, jo havia de portar ulleres per veure i gràcies a un làser, que és una tècnica fotònica, m'han fet una intervenció ocular i he deixat d'utilitzar ulleres. I si internet és tan ràpid actualment, per què necessitem de fibra òptica? Per què existeix la fibra òptica? Tot això és informació sobre la fotònica a la vida quotidiana, d'acord? I això és una visió del que fa la fotònica. Després, la següent targeta o carta et dona informació de la fotònica pel futur, per donar-nos una idea de cap a on ens conduirà la fotònica i què podríem fer amb la fotònica i com la fotònica ens podria ajudar en un futur en diferents camps, especialment en el camp energètic, en el camp de l'energia. I després passem a la targeta de pensar, problemes oberts sobre la ciència i la societat. Els científics i científiques són persones que viuen a la societat i la comunitat científica és una comunitat constituïda per persones, per éssers humans. I algunes d'aquestes coses podrien ser interessants per donar-nos una idea de cap a on hauria d'anar la ciència. I aquesta targeta ens dona un context que sempre acaba amb una pregunta oberta per la qual no hi ha resposta. Us donaré un exemple. Parlem ara del context de la pandèmia. Atès que les autoritats no tenien ni la més remota idea de com actuar o com els va agafar de nou la pandèmia, els científics doncs, publicaven tot el que descobrien en temps real, sense aplicar un filtre al lloc que estaven descobrint o a les seves troballes, sense d'alguna manera separar doncs el que és fals del que és veritat i sense d'alguna manera depurar els resultats. Aquest és el tipus de pregunta oberta que tenim. Després tenim la targeta groga, és a dir, la targeta de coneix a l'expert, meet the expert, parla amb un expert. Si parlen amb nosaltres, tindrem ocasió de parlar amb l'expert sobre els seus projectes, visions, etc. I al final, clarament,
arribem al punt en què el comitè, el grup, ha de prendre una decisió, que és la targeta lila. Molt bé, aquí l'idea... A veure, és una idea interessant, perquè el que fa és promoure el pensament crític, perquè t'has de posicionar. Han de respondre a una qüestió de manera lògica i racional basant-se en la informació rebuda i necessites de col·laboració, a més, arribar a una decisió unànime de manera respectuosa. I, repeteixo, ha de ser una decisió unànime presa per tots els membres del grup i de manera absolutament respectuosa. I, finalment, també implica multidisciplinarietat, perquè tracta de parlar de ciència i no només de fets científics. És a dir, que prenem en consideració tots els elements que envolten la ciència. És una dinàmica flexible, funciona amb els alumnes a la mateixa aula o a distància. I, evidentment, tot dependrà de si els estudiants estan en línia o si estan en la mateixa aula física, si ho fem individualment o amb d'altres persones o senzillament connectant-nos. En d'altres paraules, és dinàmic i, a més, adaptable a les necessitats del grup amb el qual estàs treballant. I és, això, per exemple, això és un exercici que vam fer al CCCB. Ho pots fer en diferents contextos. I, normalment, l'activitat pot ser realitzada presencialment, la qual cosa ens permet també, evidentment, amb una videoconferència pots assolir amb moltes més persones. I això no es podia fer en el passat. És a dir, que podem superar els límits, arribar als grups que no podien venir a visitar-nos. I si no tinguéssim aquesta possibilitat, doncs en el passat no ho podíem fer, no podíem abastar tantes persones perquè estem localitzats a Castelldefels. Hi ha el protagonisme dels alumnes. Ells són els veritables protagonistes que trien i expliquen la informació, interactuen amb nosaltres, la part científica, i poden formular preguntes no només sobre la ciència. Per exemple, hem rebut moltíssimes altres preguntes, com per exemple, escolta, tu quan guanyes al mes? Quin és el teu salari? Però clar, això és una porta d'entrada per formular moltíssimes altres preguntes. I hem inclòs també alguns elements tècnics, especialment a partir de tercer d'ESO. És a dir, pots descobrir l'ICFO des d'allà on siguis. Pot ser molt positiu. I també estem desenvolupant un projecte basat en PlayDecide anomenat Playtime, en què introduïm temes, proposem temes, perquè evidentment volem també, proposem la fotònica, però també el canvi climàtic i la física quàntica. Això és tot el que volia compartir amb vosaltres. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies a tu, Federica. Espectacular. Ha estat fascinant. Mare de Déu. M'ha encantat la teva presentació. I ara estarem amb vosaltres. La Digna, malauradament... Bé, la Digna està amb nosaltres. És a dir, que la Davinia ha hagut de marxar i ens quedem amb la Digna, la Coral i la Federica. Fantàstic. Ella ha après tantíssim de vosaltres quatre. Totes les coses que heu parlat. L'autocensura, persones que decideixen que no són prou bones per fer ciència perquè és massa complexa per ells, segons ells consideren. És a dir, aquí s'ha parlat de moltíssims temes, moltíssims fronts han quedat oberts, de gran interès. La infraestructura emocional, per exemple, que necessitem i que necessitem traslladar a la societat de manera que hi hagi inclusió i diversitat en el món d'STEM i tecnologia. Perquè, si no, el que tindrem és un món que serà absolutament extremat. Necessitem d'aquesta oxitocina. Necessitem d'aquesta oxitocina. D'aquesta visió del món que ens permeti tenir una visió més amistosa del món. El que va dir la Lynn Margulis en els anys 60. Ella és una de les meves muses personals, per cert. I després, una frase que se m'ha acudit mentre ho sentia és que la ciència i la vida quotidiana no han de ser separades. La ciència i la vida quotidiana de cada dia no poden estar separades. Això és el que va dir la Rosalind Franklin. I ella era una persona
que era una gran visionària. I algunes de les seves, una de les seves assistents, de fet, va ser la descobridora de la hèlix de l'ADN. Molt bé, i ara m'agradaria plantejar-vos una pregunta que em preocupa moltíssim. Atès que totes som dones en aquest, en aquesta taula rodona, el problema que em preocupa és el gènere. Què podem fer? A veure, el públic que ens estigui escoltant, què esteu fent? Què esteu fent en relació al gènere? No hauríem de dissenyar en base al gènere, però què podríem fer? Podríem començar amb la Digna, després la Coral i després la Federica. M'agradaria saber la vostra opinió. M'agradaria saber que compartíssiu la vostra visió en, sobre aquest tema. Moltíssimes gràcies, Mariona. Molt bé. Actualment hi ha molta més sensibilitat i consciència sobre aquest tema. Arreu de la societat, en tots els camps, hi ha diferents tipus de consciències i sensibilitats, no només en relació a la qüestió del gènere, sinó també en qüestió de la comunitat LGTBI. Hi ha una més gran consciència i sensibilitat, com dic. I també el fet de col·locar la cura de les persones al centre. Això ens ajuda. És un pensament molt feminista, però a l'escola i a l'STEM què podem fer de manera específica? El primer que hem de fer és de què tracta el problema, perquè de vegades tenim tendència a posicionar-nos de manera molt ingènua. Molts professors em diuen, molt bé, per què et preocupes? Per què et preocupes d'introduir una perspectiva de gènere? Les noies són les que treuen les millors notes. Les dones, les noies són les que tenen les millors notes, són les més atentes. Hi ha recerca que ha demostrat que potser des d'un punt de vista acadèmic reps que ets el missatge que ets un bon estudiant acadèmic, que ets molt bo com a estudiant acadèmic, però no tens prou valentia o no ets prou agosarat per fer ciència. És a dir, que de vegades no està clar quin és el problema. El problema no queda clarament definit. Per exemple, ja treballem en col·laboració, tenim grups mixtes, i tenim aquest abordatge. Però sovint, si no intervens o si no te n'adones del que està succeint a nivell de base, els nois estan arremangats fent coses amb les mans a la massa, estan tocant les coses amb les seves mans, la qual cosa és fonamental en STEM, i les noies estan llegint el manual d'instruccions o estan parlant les unes amb les altres o estan prenent apunts. I el problema és que es produeix una divisió de feina. I no és l'escola la culpable d'això. L'escola, senzillament, és un mirall del que està succeint en el món. I quan pensem en les professions, no tenim prou sensibilitat com per visibilitzar les persones de totes les edats, perquè també hi ha diferències o bretxes generacionals en totes les professions. I de vegades no ho fem, ni tan sols estem. Però no només estem, sinó a les no estem, també. Per exemple, si un bomber o si la brigada de bombers arribés a l'escola, els han de demanar que vinguin a una bombera i a un bomber. O porta'm una persona que està en molt bon estat, diguem que està molt bé des del punt de vista físic i porta'm una persona grassa, perquè la diversitat és fonamental. Mentre més diversitat hi hagi, més comprendrem. Perquè la societat està constituïda per una enorme diversitat. Hi ha d'altres tipus de diversitat. Si entenem quin és el problema, especialment en el cas d'STEM, necessitem d'una més gran diversitat en enginyeria i en química i en d'altres àrees. No necessiten això, fan exactament el contrari. I l'educació és un bon exemple d'això. Jo, per exemple, he estat professora de l'antiga escola. El 95% de les nostres estudiants magisteri, per exemple, són dones. Això és un problema, també. Per què és que les estudiants de magisteri són dones? Què és el que estem comunicant amb això? El 95% de les estudiants de magisteri són dones. I això reprodueix un model on les dones són les que prenen cura dels infants i això ho projectem. Ho projectem així i ho repetim a la societat. Per tant, això forma part inherent de la cultura. L'escola no és el problema. Les escoles estan fent moltes coses per visibilitzar aquestes coses, però han de formar part de la solució. Les escoles han de formar part de la solució.
Sí, m'encanta aquesta resposta. Hi ha una cosa que Jorge Wagensberg deia, i és que la realitat no és apta pels nostres programes d'estudis. I quan succeeixen bones coses, succeeixen als marges, succeeixen a la perifèria, perquè immediatament, quan això s'introdueix a l'aula de classe, s'atura, deixa de funcionar. Perquè ets un observador extern, i te n'adones d'aquest canvi de paradigma. I no ets capaç de veure una innovació que podria tenir un gran efecte. I estem intenta entrellaçar el món real amb l'escola. Coral, estic completament d'acord. Està clar que aquí hi ha un element. Sovint, com la Digna Cous ho ha dit molt clarament, les noies senten la necessitat de fer les coses perfectes per compensar una limitació que senten que tenen, volen fer les coses perfectes i no estan disposades a acceptar un error. I això les fa incapaces de fer un prototipus, perquè no volen cometre cap mena d'error, volen ser perfectes, volen ser totalment acadèmiques i seguir totalment les instruccions. I l'escola no és el problema, la solució està a les nostres mans. I hi ha d'haver un canvi necessari en el paper que juguen els docents per tal de compensar tot això. Perquè això és un obstacle que necessita, doncs, que aquesta muralla sigui superada, sigui enderrocada. Ui, ho hem dit clarament. Les noies, en general, són pitjors a l'hora de programar, perquè quan cometen un error, diuen, ui, no. Se senten molt nervioses, s'alteren i consideren que això podria produir un resultat amb una manca d'ètica, mentre que els estudiants nois no els importa gens. I el primer que hem de fer com a docents d'STEM és compensar per això, compensar aquests diferents estils de treball entre noies i nois, i que les noies treballin amb això. L'escola té un paper fonamental a jugar, el paper social. Ha de ser un paper social el que ha de jugar l'escola per entendre les diferents maneres d'aprendre. I una manera d'aprendre implica desaprendre, aprendre a acceptar els errors, i no estem buscant el sabelotodo, estem buscant l'aprendelotodo. I d'aquesta manera podràs ensenyar STEM. Però l'escola, com dic i repeteixo, insisteixo, té un paper fonamental a jugar en aquest front. En general, pots creure que la cosa és diferent, però després et sents sorprès de quan endarrerits estem des d'aquest punt de vista, perquè els nois i noies no fan veure res. Ells actuen. I l'escola és percebuda com una cosa millor perquè, senzillament, ells no fan veure res. Coral, ara que has dit això, m'interessa moltíssim aquest tema, perquè a mi m'encanta l'èmfasi que s'ha donat com s'ha enfasitzat el paper que juguen els errors. Hi ha un índex mundial. Hi ha molts diferents tipus d'índex, però l'índex més gran, on trobem la més gran diferència, el més gran biaix entre nois i noies, és la por de cometre errors. I no parlo de Catalunya, parlo d'Austràlia, parlo d'arreu del món. Les noies tenen por de cometre errors. Li tenen por a l'error. Les noies tenen molta més por de cometre error a l'edat de 16 anys o a l'edat de 6 anys. Senzillament, independentment del seu estatus socioeconòmic o de la seva família, de la seva condició familiar, han de demostrar que són perfectes, que són millors. Hi ha les dues coses. Hi ha dues coses implicades aquí. És a dir, hem analitzat en profunditat aquest impacte. I voldria dir una cosa. Fins ara he parlat com a experta, entre cometes, però ara diré alguna cosa que no he llegit i que no és el resultat de cap feina de recerca que hagi fet. És una cosa que m'ha fet reflexionar durant molt i molt de temps. I jo crec que es relaciona... És una cosa que s'hauria d'investigar en profunditat. Les noies deixen de jugar molt aviat i després comencen a fer coses socials. Substitueixen el jugar
amb el paper social. I, de fet, aprens jugant. Quan jugues, pots cometre un error i no passa res. Una persona que juga a videojocs sap exactament com aprendre i com tenir, augmentar el teu rendiment. No et preocupes de superar una prova o no. Senzillament, si dediques moltes hores a un videojoc, al final tindràs èxit i seràs un campió. Però si no tens aquesta experiència i comences a pensar, ui, he comès un error, això no sóc bon amb això, em dedicaré a una altra cosa, això no és per mi. Això ja es veu al parvulari, ja es veu en infants de 3 anys. De vegades, quan parlo de gènere i de ciència amb els pares i mares, els encanta aquest tipus de presentació. I em pregunten, dona'm un consell per promoure la ciència. I jo sempre els responc, encoratja-les a jugar, a embrutar-se, a córrer riscs, a posar les mans a la massa i a lluitar. Així és com els mamífers i els éssers humans aprenen. Actualment, potser ho estàs fent malament, però cap problema, perquè demà ho faràs molt millor. I jugar és segur. Ningú no se sent amenaçat quan juga. Per tant, els jocs socials tracten sobre la perfecció. Aquest és el problema. Les noies comencen a fer jocs socials molt d'hora. I aquí el judici és fonamental, perquè el joc social és el camp del judici. Tu qui ets? De quin grup? A quin grup pertanyes? Ets la meva enemiga? Ets la meva amiga? Tu manes o no manes? És terrible, terrible. Els jocs socials al pati de noies són terribles. Nosaltres, la veritat és que tenim molt poc contacte amb els estudiants en comparació a vosaltres, però el que sí veiem és que el que esteu dient està molt ben reflectit quan venen aquí. Quan venen aquí o duen a terme una activitat amb nosaltres, som molt conscients, entre cometes, que nosaltres som com una foto fixa, una imatge, perquè no sabem quantes imatges de científics o científiques tindran al llarg de la seva vida. I nosaltres intentem fer-ho de la millor manera possible, per tal de donar-los la imatge més diversa i més variada possible i més àmplia possible. En el nostre Institut de Fotònica, l'ICFO, a més de la creativitat científica, treballem en grups, degut a que tot el problema de la manca de diversitat que hi ha entre joves implica una manca de diversitat. I clar, jo puc fer física fotònica experimental. I quan vaig començar a fer-ho, la veritat és que era l'única noia, era l'única dona que ho feia. He de dir que al final ja érem 50 i 50, eh? És a dir, que érem la meitat en el camp de la física fotònica experimental. I, com en tantes altres camps d'estudi, intentem augmentar aquesta proporció, aquesta ràtio, i estem molt i molt en contacte amb diferents científiques i científics per tal de promoure això. I això ens ajuda a entendre de millor manera i ajuda el nostre institut a ser més divers des del punt de vista del gènere, de manera que les activitats que duem a terme reflecteixin aquesta diversitat. Espectacular, meravellós. M'encanta, m'han encantat les vostres respostes. Almenys ho intentem. Hi ha una altra cosa que Coral ha esmentat, la tecnologia. La tecnologia està a tot arreu. És omnipresent. La tenim a les nostres butxaques, a les nostres motxilles, a les nostres llars. I en el passat, un superordinador, de fet, ocupava tota una sala, tota una aula a Barcelona i en el món. Però quan tens aquest tipus de tecnologia, i estic pensant en el que s'acaba de dir, a veure, les noies llegeixen el manual d'instruccions i tenen por de cometre errors. I és a través dels errors que s'han fet grans descobriments científics. Doncs bé, si hi ha un ambient excessivament masculinitzat, a mi em sap greu. Perquè la tecnologia, com dic, és omnipresent, està totalment present a les nostres vides i a les escoles sembla que només els nois s'interessin per això. Coral, voldries dir alguna cosa al respecte? Ara que tinc aquest espai per expressar-me, ho diré.
La primera transició que les escoles han de dur a terme és transformar doncs l'aula de ciència en aula de prototipeig. Però abans s'ha de fer una altra cosa. Anteriorment s'ha esmentat. Necessitem connectar STEM amb les impressores 3D, quan de fet són dues coses que estan molt allunyades les unes de les altres. Jo he estat professora de biologia i estava habituada a treballar amb microscopis des de molt jove. I, per exemple, lupes o binoculars, que són, diguem, dispositius diferents. Per exemple, els cúters de làser, que són caríssims i molt difícils d'adquirir per part de les escoles, doncs bé, aquí tenim una enorme riquesa de possibilitats a l'hora de construir coses. I és un gran recurs. No es tracta de la tecnologia. Un laboratori no ha de ser una aula de ciències informàtiques. Quan, per exemple, dissenyem estructures, STEM ha de connectar-se amb els projectes. Hem de veure un projecte amb una maqueta, amb un model, amb un objecte que tingui un sensor, tots aquells elements que incloguin diferents factors que estiguin interrelacionats. Perquè a la vida real la tecnologia és omnipresent i immersiva. Jo penso que aquest és un dels grans salts cap endavant que hem de fer. Els grans errors comesos per l'STEM és hem d'anar amb compte entre aquells de nosaltres que d'alguna manera ens estimulem per l'STEM o ens motivem o estem fascinats per l'STEM. Ara està de moda, però en un futur pot deixar d'estar de moda i pot caure en el calaix de l'oblit. Ha de formar part inherent de la cultura. Mai pot ser deixat al marge o fora. De la mateixa manera que tenim tendència a caure en l'error de sobreemfasitzar STEM. Com si hi hagués una guerra oberta amb altres cultures educatives. Jo penso que potser la T d'STEM era el problema. La T de tecnologia és la que més em preocupa. Hi ha diferents tipus de T. Per exemple, a l'època analògica la T no existia. I també jugava un paper importantíssim. Una altra cosa que hem d'incloure és la enginyeria, la E. L'enginyeria hauria de ser introduïda a l'escola, una altra manera d'abordar els problemes i crear solucions com el prototipeig, l'optimització, etc. I això implica també educar la creativitat. Exactament, educar la creativitat és permetre a l'estudiant produir diferents solucions. I quan la gent diu, home, necessitem d'un projecte amb la A. No, l'enginyeria té creativitat i la ciència també. És divertit fer-ho amb altres formes que també poden ser molt interessants. I això introdueix una perspectiva meravellosa, però no és l'única que existeix. Jo penso que va ser un greu error introduir la T, perquè la gent entén això com, per exemple, les TIC, com si fos tecnologia digital que va més enllà de l'utilització de les paraules i de les xarxes socials i fer un maker. I no tracta d'això, tracta d'una altra cosa el que volem fer. El que volem és tenir una manera de portar els problemes del món i els desafiaments del món a l'aula de classe. I la tecnologia és una altra eina, com ho és la matemàtica o qualsevol altra eina que puguem trobar. I és, a més, l'eina més important. Com la A i les altres. I és per això que jo dic que hem d'utilitzar les sinergies personals i la tecnologia mòbil, perquè no hem d'oblidar que la millor tecnologia que tenim és com la persona al costat ho veu. Això no serà resolt per una màquina. I no és menor tenir una tecnologia, però quan tens una eina ho fas de manera diferent. I per això l'eina ens dona molt de valor. I ho hem de valorar pel seu valor, però també té les seves limitacions. I jo penso que és fonamental que quan només tens un martell, tots els problemes semblen un clau. Si només tens un martell, tots els problemes semblen un clau. I per això et limita. La tecnologia et pot limitar.
I un professor de tecnologia, si tu li dius a una persona, ets un professor d'enginyeria, digue'm alguna cosa que jo pugui fer. Quin és l'objectiu? Jo li preguntaria a la persona. L'estudiant és un objectiu en si mateix o què vols fer amb aquest estudiant? Jo vull que s'adonin que l'enginyeria pot ser útil per tal de canviar el món, per fer feina comunitària. O el que sigui. Pensar bé l'estratègia i al final se n'adonaran que alguns ho programaran i d'altres no ho programaran i decidiran i dissenyaran com ha de ser el producte. Però necessitem això a l'estim. Necessitem desenvolupadors, dissenyadors de producte, però ens hem d'adonar que no tothom ha de fer el mateix. I el que domina no és la tecnologia, sinó que el far ha de ser quina tecnologia tenies i què volies aprendre. Com pensar? L'objectiu és ensenyar-los a pensar i abordar un problema. Exactament. És un problema que podem abordar des de diferents perspectives. El que volem és que l'estudiant sigui capaç de comunicar bé. Que tant l'estudiant pugui comunicar bé. En el cas de les humanitats, per exemple, és el mateix. A veure, poden seguir el fil històric. La qüestió és que el puguin explicar bé. Al final, amb una visió STEAM estricta, estàs acabant sent excessivament acadèmic. Què vull dir amb això? Vull dir que també és molt i molt important tenir una enorme amplitud de mires. Estic completament d'acord amb vosaltres dues. Jo, com a persona que al capdavall és la que rep aquestes persones, no tot és tecnologies de la informació i la comunicació. Necessitem, doncs, desenvolupar altres qualitats. Ara bé, quan jo em trobo al laboratori d'òptica quàntica, constantment treballo amb claus i amb cargols, encara que estigui parlant de fotons individuals. Però al final, mireu, aquesta és la meva taula de feina. És una taula de feina farcida, doncs, de tornavisos i de claus. I tu, senzillament, agafes una clau anglesa i treballes amb ella. Això és una gran veritat. En el laboratori tenim una ventall amplíssim d'elements amb els que treballar, maquinàries enormes, i jo dic, molt bé, aquest és el meu lloc favorit en el món perquè aquí és on puc, doncs, dur a terme tot el lloc que la meva imaginació em creï. Màquines enormes que inclouen tantes coses. Per exemple, pensem en aquestes eines, que són les eines tradicionals. És com la capsa d'eines dels nostres avis, els tallers d'eines dels nostres avis. Per exemple, la meva àvia era una maker. Aquest és el tipus de figura que hem perdut. Jo penso que, en general, qualsevol cosa relacionada amb les coses que històricament han fet les dones han acabat sent oblidades. Per exemple, la cuina ha estat presa en consideració en el moment en què els homes s'han convertit en grans xefs. La cuina diària que feien les nostres àvies no era valorada. I la gent tendeix a dir, ui, això és femení, i això tradicionalment s'associa amb coses de menor valor. Però estem parlant de coses que no són ni masculines ni femenines, no és ni masculí ni femení, perquè tothom hauria d'estar disposat a fer-ho, tant si és noi com si noia. I tothom hauria de tenir prou creativitat i coneixements per poder afrontar-se al futur que se'ns tira a sobre. I els nostres fills i filles s'enfrontaran a un món molt més complex del que tenim actualment i no serà necessàriament millor. Per tant, concentrar-nos en el que és important, prendre cura dels altres, prendre cura del planeta i ser assertius, perseverants i segurs de nosaltres mateixos són qualitats molt més importants perquè aquest és el món que vindrà, per no dir que ja està aquí. I cada vegada més,
necessitarem de valors. És tan fàcil oblidar-se o perdre aquests valors. Els valors són essencials, els valors són fonamentals. I aquí, estim, té un valor cabdal. I alhora, haurien de demostrar que la tecnologia no està en el centre del món, no serà la panacea, no serà, doncs, la solució a tots els nostres problemes. Hem de celebrar la complexitat, perquè compartimentalitzar les coses, col·locar-les en compartiments estancs, pots anomenar-los STEM, STEM o com vulguis. Estem parlant de combinar disciplines, barrejar tot el coneixement que està al nostre abast en el món. Perquè ens hem d'enfrontar a tantíssims problemes i m'encanta la fórmula utilitzada per Jorge Wagensberg. Ell va dir que la complexitat més l'anticipació és igual a la incertesa més l'acció. És una cosa tan senzilla, és una màxima tan senzilla, però jo penso que aquest és la gran manca en la nostra manera d'actuar. Som reduccionistes i no celebrem, tenim tendència a no celebrar la complexitat. I jo podria estar escoltant-vos fins a demà, però se'ns ha acabat el temps, malauradament. M'agradaria sentir una darrera frase per part de vosaltres com a manera de recapitular i concloure. Jo penso que ha estat una sessió molt enriquidora. He gaudit moltíssim sentint-vos a totes vosaltres i tots els vostres punts de vista. La importància del finançament de la ciència i dels criteris que han estat utilitzats són fonamentals per mi. Hem d'aprendre a aprendre i això ens ho hem d'aplicar nosaltres mateixos. Ens hem de reinventar, hem de ser reinventius. Espero que el públic també hagi gaudit d'aquesta sessió que jo he disfrutat tant. Excel·lent. Molt bé, Coral. Moltíssimes gràcies. Meravellós. Doncs bé, moltíssimes gràcies a totes i a tots. Digna, Federica, Coral i Davinia, que malauradament ha hagut de marxar d'hora. I l'única cosa que voldria dir és, home, m'agradaria donar-vos les gràcies i voldria donar les gràcies als intèrprets, a l'equip tècnic i també, finalment, m'agradaria donar les gràcies al públic per haver recolzat aquestes trobades amb la seva presència. I ara m'agradaria, doncs, citar a Laia Sánchez del City Lab. M'agradaria donar-li el guant per a la següent sessió. Packaging Education, gràcies a totes i a tots i espero que passeu una molt bona tarda.